Bona tarda. Sense esperar el dia 1 de juliol, a Terrassa moltes botigues han començat ja la campanya de rebaixes d'estiu. El buit legal que existeix des que el Tribunal Constitucional va decidir suspendre la llei catalana d'horaris comercials ha provocat aquesta situació de començar les rebaixes abans d'hora. Descomptes de fins al 50% en alguns productes de roba és el que es poden trobar als compradors. Ho expliquem de seguida, serà però després del sumari. Terrassa superarà els 36 graus durant 3 dies consecutius aquesta setmana. El Vallès Occidental s'inclou a les comarques amb un perill alt per l'onada de calor, almenys fins aquest dimecres. Socis, exjugadors, exentrenadors i exdirigents del Terrassa Futbol Club volen començar de zero amb un projecte de ciutat. Ho han donat a conèixer aquest diumenge en un partit dels veterans del club. Durant la Festa Major, l'Espai Vapor tornarà a omplir-se de música independent nacional i internacional. Del 3 al 5 de juliol arriba la quarta edició amb un cartell ple de pop, rock i electrònica. La majoria dels comerços ja han començat les rebaixes d'estiu. A Terrassa, moltes botigues donaven el tret de sortida a la campanya de rebaixes aquest passat cap de setmana. Des de l'associació Terrassa Centre s'informa de la situació de buit legal en matèria d'horaris comercials. No cal que miri el calendari, encara no ha arribat l'1 de juliol, però ja fa dies que els cartells de les rebaixes salpiquen els aparadors de moltes botigues. El buit legal que existeix des que el Tribunal Constitucional va decidir suspendre la llei catalana d'horaris comercials a petició del govern espanyol ha provocat aquesta situació. A Terrassa, moltes botigues han donat el tret de sortida a la campanya de rebaixes d'estiu durant el cap de setmana i poques s'esperen estrenar a juliol. Des de l'Associació de Comerciants Terrassa Centre, s'informa de la situació als associats i aquests decideixen la data segons els seus interessos. Els enviem una informació dient això, que la llei està al Tribunal Constitucional i que mentre està allà doncs està amb una aparcada, no? No, hi ha un buit legal, que cadascú doncs faci el que vulgui, però que sabem doncs que les cadenes, molts, començaran el dijous, el divendres, el dissabte, i llavors, a partir d'aquí, doncs, que cadascú faci el que cregui més convenient. Descomptes de fins al 30 i al 50% assalten el vianant que pot trobar roba, sabates, complements i biquinis que se li apareixen com a autèntiques gangues. De moment, sembla que les vendes acompanyen el petit comerç aquests dies de calor. Hi ha diverses botigues també que han començat fa dues setmanes i la veritat és que molt bé. Sí, sí, bé. Bueno, ja anem per les segones rebaixes i la veritat és que està funcionant bastant bé, millor dels que ens esperaven. Vam decidir començar-la el divendres perquè la majoria dels locals d'aquí començaven divendres i esperem que bueno, vagin una miqueta millor. A banda de les rebaixes, els comerços dels carrers del centre tindran una gran ocasió per a la rematada final amb la celebració del tradicional Fora Estocs Estiu, prevista per al proper 25 de juliol. Seguim endavant. La calor pot repuntar encara més, sobretot entre avui i demà dimecres. De cara a dijous podrà afluixar, però només per agafar forces renovades de cara al cap de setmana, un cap de setmana en què tenim festa major aquí a Terrassa. Cal remuntar-se a l'agost de l'any 2012 per trobar la darrera onada de calor. Les calorades produeixen, sobretot al nostre cos, una pèrdua de líquids i sals minerables, minerals vitals per al nostre organisme. La calor intensa que hem viscut el cap de setmana no dona treva i es mantindrà i fins i tot es podria incrementar una mica aquesta setmana. És per això que la Generalitat manté el Procicat en fase d'alerta a gairebé tot Catalunya. El Vallès Occidental s'inclou a les comarques amb un perill alt per la onada de calor, almenys fins dimecres. De fet, el Departament d'Interior calcula que a Terrassa se superaran durant 3 dies consecutius els 36 graus de temperatura. A les terres de Ponent i de l'Ebre, alguns valors fregaran els 40 graus. Davant d'aquestes previsions, Salut insisteix en les recomanacions per evitar els cops de calor. Aquestes passen per baixar les persianes de dia i obrir les finestres de nit i utilitzar els aires condicionats i ventiladors si es tenen. Si no, els espais públics climatitzats, com casals cívics, biblioteques i cinemes, també són una opció.
Cal evitar sortir al carrer al migdia i, si es fa, dur una gorra o barret, utilitzar roba lleugera i de cotó. És important beure aigua encara que no es tingui set i limitar l'activitat física intensa a les hores de més calor. Cal tenir especial cura amb els nadons, gent gran, persones amb malalties cròniques o amb discapacitats, més si viuen soles. Davant d'una persona que pateixi una temperatura molt alta, mal de cap, nàusees, set intensa, convulsions, somnolència o pèrdua del coneixement, cal refrescar-la immediatament i avisar els serveis d'emergències trucant al 061 CatSalut Respon. Doncs el bon temps fa preveure una bona temporada de bany a les piscines públiques de la ciutat. Durant aquesta primera setmana, la climatologia està sent favorable i ha fet que la piscina de Vallparadís, la més gran de la ciutat, s'hagi arribat a prop dels 4.000 usuaris. La temporada de bany va començar a Terrassa el passat 21 de juny. Durant aquesta primera setmana, la climatologia ha estat favorable i ha fet que la piscina de Vallparadís, la més gran de la ciutat, s'hagi arribat als 3.800 usuaris, un miler més que durant el mateix període de l'any passat. Aquestes dades fan ser optimistes els responsables municipals. Tenim expectatives de que hi haurà molta afluència, molts usuaris, i esperem que el servei el pugui donar de la primera qualitat per a tota aquesta gent que necessita refrescar-se. Terrassa compta actualment amb 4 piscines públiques. A banda de Vallparadís, també hi ha instal·lacions a Sant Llorenç, la Maurina i les Arenes. La mitjana en aquests equipaments és de 15.000 persones. Les altres també tenen un ús molt significatiu i a vegades hem hagut de reforçar també els socorristes per un tema també d'aforament, perquè moltes vegades arriben al màxim. L'Ajuntament de Terrassa avalua el servei a les piscines públiques mitjançant enquestes als usuaris a final de temporada. Gràcies a aquesta informació, ha adaptat els preus de les entrades i dels abonaments, així com de l'accés a bonificacions. Aquest any, de les 800 sol·licituds, se n'han concedit 550. També adequem una mica les tarifes per fer-les més assequibles i per donar un millor servei a l'usuari. Però, en definitiva, el fet determinant és la climatologia. Les piscines públiques de Terrassa estaran obertes fins al 30 d'agost en horari de 11:45 del matí fins a 8:15 del vespre. El Banc del Temps de Terrassa arriba als 3 anys ja amb 440 socis i 1.700 hores d'intercanvi. Ho ha celebrat amb un acte a la Masia Freixa. La jornada ha comptat amb diverses xerrades i s'hi ha pogut veure una exposició de fotografies dels intercanvis fets fins ara. El Banc del Temps de Terrassa ha fet 3 anys i ha celebrat el seu aniversari amb un acte a la Masia Freixa aquest passat dissabte. La jornada ha comptat amb diverses xerrades i s'hi ha pogut veure una exposició de fotografies dels intercanvis fets fins ara. L'entitat local compta ja amb més de 440 socis. En aquest temps ha superat les 1.700 hores d'intercanvi d'habilitats en més de 300 serveis, en àmbits tan diversos com els idiomes, el bricolatge, la màgia i la música. I sobretot que és un espai on poden també conèixer més gent, on poden conèixer també més la ciutat i compartir experiències. Això sí que seria el més positiu. El Banc del Temps de Terrassa forma part d'una xarxa nacional, un projecte que ha anat evolucionant en paral·lel a la societat i que es nodreix amb la col·laboració amb els bancs del temps d'Itàlia i Portugal, dels que n'aprèn nous models de gestió i formació. Per tant, comença sent un projecte 100% de dones, passa a ser un projecte d'homes i de dones, s'incorpora el sector més jove de la societat quan arriben les noves tecnologies i en aquest moment el pas endavant és que estem treballant molt en els centres escolars també, treballant els bancs del temps com una eina per conèixer millor a la persona que tens al costat, sigui el teu company de classe o sigui el teu veí de l'escala. Precisament l'escola Roca Lavern posarà en marxa el seu propi banc del temps a partir del proper mes de setembre. Mentre els mercats financers es tambalegen per la crisi de Grècia, avui hem tingut a Terrassa la visita de tota una eminència en l'àmbit econòmic. Us estem parlant del professor Gonzalo Bernardos, el qual, de forma optimista, ha estat clar i contundent a l'afirmar que la crisi s'ha acabat.
Gonzalo Bernardos va pronosticar el 2007 davant el gremi de la construcció del Vallès que la bombolla immobiliària havia esclatat amb la ja famosa frase «La festa s'ha acabat». Aquest dimarts, però, ha estat portador de bones notícies en la segona edició del New Tea Working, un esmorzar amb conferència organitzat pel grup de comunicació New Tea. El professor afirma que la crisi s'ha acabat, que en els propers anys l'economia espanyola creixerà al voltant del 3%, que el sector immobiliari es recupera i el de la rehabilitació encara més. En aquest cas, el que he vingut a dir avui no és que la festa hagi tornat, sinó que el mercat immobiliari torna a l'expansió. Ja es veu en les grans ciutats, a Terrassa, en el 2016 serà un any bo i el 2017 millor. No hi ha que confondre una millora de la situació del mercat immobiliari amb una nova bombolla. L'economia espanyola millora i molt. Aquest any, si finalment Grècia no surt de l'euro, creixerem en l'entorn del 3,7% i d'aquí al final de la dècada més o menys entorn al 3%. Bernardos diu que és un bon moment per comprar solars i pisos en els millors barris de les grans ciutats. La recuperació s'estendrà com una taca d'oli, tot i que el preu de l'habitatge no tornarà als nivells de 2007, anirà millorant progressivament fins a arribar als 2.500 euros per metre quadrat a la nostra ciutat al 2017. Les classes mitjanes altes són les primeres que han notat la millora i han perdut la por a gastar. Per això la despesa familiar ha crescut sorprenentment i és un dels símptomes de la recuperació econòmica. Juntament amb la fluïdesa del crèdit, la depreciació de l'euro i la caiguda del preu del petroli. Les classes mitjanes baixes també notaran la sortida de la crisi, però en menor grau i més tard. Jo crec que al conjunt de l'estat espanyol hi haurà 700.000 llocs de treball nous. A Catalunya, aproximadament 140.000. A l'any vinent estarem a una xifra més o menys similar. La taxa d'atur serà del 9% al 2020. Sobre Grècia, el professor creu que hi haurà una corta darrera hora amb una solució transitòria. El govern alè aplicarà algunes reformes i Europa ajornarà el pagament dels interessos del deute pendent. A Espanya baixarà la borsa i pujarà la prima de risc i poca cosa més, diu Bernardos. Mina d'Aigües ha demanat disculpes per l'avaria que va afectar dissabte durant diverses hores als barris de Canaurell, La Maurina i La Cogullada. A través d'un comunicat, la companyia lamenta les molèsties ocasionades als veïns i ha explicat que arran de les obres del carrer Joaquim de Sagrera, iniciades la setmana passada, per canviar una canonada de grans dimensions de la xarxa principal, es va desconnectar de forma fortuïta una derivació també de considerable diàmetre. Per aïllar aquest escapament va ser necessari tancar l'aigua de tot l'eix que alimenta Canaurell, La Cogullada, part de La Maurina i Rambla Sud. Mina afirma que l'allau de trucades rebudes va col·lapsar la centraleta, fet pel qual moltes d'elles no van poder ser ateses i per això revisarà els procediments de comunicació per tal que en tot moment la informació sigui traslladada als usuaris per tots els canals disponibles de forma puntual i efectiva. Neix un grup alternatiu a Jordi Cuesta que aposta pels orígens del Terrassa Futbol Club. Socis, exjugadors, exentrenadors i exdirigents volen començar de zero amb un projecte de ciutat des de les categories amateurs. Ja hi ha hagut una presa de contacte amb Jesús Fernández perquè els cedeixi els drets federatius de l'equip de tercera divisió. Tot i la realitat convulsa que ha viscut el Terrassa Futbol Club aquest any, al darrere hi ha un grup de persones que senten els colors i que no volen que aquest club centenari desaparegui. Socis, exjugadors, exentrenadors i exdirigents volen començar de zero amb un projecte de ciutat i alternatiu al de Jordi Cuesta. Tots ells han tingut l'oportunitat de parlar-ho aquest diumenge durant el darrer acte celebrat pels veterans del Terrassa Futbol Club per commemorar l'època daurada de l'equip sub-23 de l'entitat a la dècada dels 80. Dimecres hi haurà una assemblea per seguir-hi treballant. Qui va ser president del club en aquella època, Eduardo Posada, aposta per crear un nou Terrassa des de les categories amateurs. Per aquesta raó ja hi ha hagut una presa de contacte amb l'actual propietari de la Societat Anònima Esportiva, Jesús Fernández, perquè el cedeixi els drets federatius. El Terrassa és de los socios y lo que tienen los socios tienen que decidir, tienen que opinar y tenemos que hacer algo que sea de futuro, ¿no? Yo creo que el socio entre una propuesta
de partir de cero y hacer un equipo con gente de la ciudad, 3, 4, 5 años que nos puede llevar a elaborarlo, estarán dispuestos a no estar cada año con el mismo problema, ¿no? No se paga, va a desaparecer, ¿qué pasará el año que viene? Eso no es satisfacción para ellos. Creo que estar en tercera división y estar sufriendo, es mejor empezar en categorías inferiores, ir creciendo y hacer un equipo de tercera con gente de la cantera y un equipo que dé prestigio y que nos estamos todos orgullosos del equipo, ¿no? Denunciar el atropello que está recibiendo hoy día el Tarrasa, porque no hay derecho que un equipo como el Tarrasa tenga 400 chavales o 500 y no haya un jugador en el primer equipo. ¿Qué es lo que hay que hacer? Pues dedicarse más a que los padres que pagan unas matrículas, pagan un dinero, que se desarrolle y se nutra la ciudad de jugadores del Terrassa i de Terrassa, i esto no está ocurriendo. Jesús Fernández, en declaracions a Canal Terrassa, ha assenyalat que s'inscriurà l'equip a tercera divisió i que en aquests dies estudiarà les diferents propostes que té sobre la taula, entre elles la de dos clubs de primera catalana que s'han interessat en la plaça. Els veterans del Terrassa han estat els guanyadors de l'enfrontament d'aquest diumenge contra els Cobales. El juvenil també s'ha endut la victòria enfront una selecció de jugadors agarencs. En el tercer partit, amb dos equips formats per jugadors d'aquella plantilla que va meravellar a la dècada dels 80, el triomf ha correspost al conjunt blanc. I més futbol emocionant i últim partit de Toni Arjona als terrenys de joc. L'agarenc s'acomiadava diumenge de la seva etapa com a jugador de futbol després de 22 anys vestint diferents samarretes, la darrera, la del Sant Cristòbal, on ha militat les últimes 7 temporades. Diumenge va ser un dia molt especial per a Toni Arjona. S'acomiadava de la seva etapa com a jugador de futbol després de 22 anys vestint diferents samarretes, la darrera, la del Sant Cristòbal, on ha militat les últimes 7 temporades. Precisament, al municipal de Can Anglada, ha disputat l'últim partit, però ho ha fet envoltat dels seus amics. Els que van ser companys al vestuari al llarg de la seva dilatada trajectòria pels diferents clubs catalans, per on ha passat l'agarenc. Son muchos años y es un momento muy emocionante. La verdad que han venido ex compañeros míos de hace más de 15 años. Entonces, bueno, pues, coño, son amigos todavía. Y el fútbol, como digo yo, es un deporte, es un balón por medio, pero lo que quedan al final son las personas. Y entonces, bueno, pues evidentemente valorar y tener esos amigos de hace más de 15 años, pues es un momento de muchas sensaciones, muchas emociones. Un grande en todos los aspectos, a nivel humano, a nivel deportivo. La verdad es que se echará de menos Arjona en los terrenos de juego. Esperemos que bueno, gracias a Dios, yo pueda disfrutar aún de jugar un poquito con él. Y como siempre, los grandes se echarán de menos. Tot i penjar les botes, el futur d'Arjona en el futbol passa per les banquetes. El seu objectiu és treure's el títol d'entrenador. Amics, familiars i la junta directiva del Sant Cristòbal han obsequiat el terrassenc amb diferents regals personalitzats. I ara, hoquei sobre herba, l'Atlètic s'ha proclamat campió d'Espanya juvenil en derrotar el Club Deportiu Terrassa per 2-1. Pol Gispert ha estat designat millor jugador. La medalla de bronze ha estat per al Polo, que superava la Gara en el partit de consolació. L'Atlètic s'ha proclamat aquest diumenge campió d'Espanya juvenil en categoria masculina, després de derrotar el Club Deportiu Terrassa per 2-1 en la final disputada al Reial Club Polo de Barcelona. Tots dos equips es tornaven a veure les cares com a la final del Campionat de Catalunya de fa unes setmanes i amb el mateix desenllaç. Tot i això, ha estat l'equip de les Pedritges qui s'ha avançat en el marcador els primers minuts amb un gol de Marc Miralles. Marc Escudé, en una acció de Murri dins l'àrea visitant, ha aconseguit per l'Atlètic el gol de l'empat abans del descans. La igualtat ha estat màxima fins que Roger Casas ha desequilibrat la final amb una acció embolicada a l'àrea del Club Deportiu Terrassa. Ells estaven esperant una miqueta més el seu mig camp, nosaltres teníem més la pilota, però bueno, tot així ens faltava acabar d'arribar a dalt. Ells han sigut perillosos al contraatac. I també hem començat marcant, que això també podia haver sigut una miqueta un punt complicat, però de seguida hem pogut empatar, i la segona part, doncs, crec que per les dues parts podia haver caigut algun gol, doncs l'hem emportat nosaltres, que al final ha sigut la lluita final. La medalla de bronze ha estat per al Polo, que en el partit pel tercer i quart lloc ha superat el Club Egara per 2-1. Precisament, el jugador ratllat Pol Gispert ha estat designat millor jugador del campionat. Per la seva banda, el Club Deportiu Terrassa s'ha proclamat campió d'Espanya en categoria juvenil i Clara Icart, millor jugadora del torneig. La jugadora ha rebut dues distincions individuals, ja que també ha estat la màxima realitzadora. El conjunt agarenc s'imposava al Pozuelo.
Les jugadores de l'equip juvenil del Club Deportiu Terrassa tanquen l'excel·lent temporada després de sumar un nou títol, el de campiones d'Espanya. El conjunt de les Pedritxes s'ha imposat al Pozuelo per 2-0 en la final disputada diumenge a Barcelona. Clara Icard, designada millor jugadora del campionat i màxima realitzadora del torneig, ha estat l'autora dels dos gols. El primer d'ells ha arribat en un penal córner combinat al primer temps. Les madrilenyes han pogut empatar abans el descans, però no han estat encertades de cara a porteria. I Icard ha sentenciat la represa amb un gran llançament de penal. Satisfacció màxima a les files vermelles, que fa tan sols unes setmanes també es van proclamar campiones de Catalunya. Molt contents perquè ens feia molts anys que ningú guanyava tot, almenys el nostre club. Sí, ha sigut la tònica tot el campionat. La nostra portera no ha tocat pràcticament cap pilota durant el campionat. Avui ens han xutat dues vegades, una al pal i l'altra no ha arribat a porteria. Som un bloc molt consistent i sobretot som unes jugadores molt madures. Llavors sabem portar el temps del partit i és el que ens ha fet guanyar. El tercer esglaó del podi ha estat per al júnior, que en el partit per la medalla de bronze ha derrotat 2-1 al San Pablo Valdeluz. Tenim ja pràcticament aquí mateix la Festa Major de Terrassa. Durant la Festa Major, la plaça del Vapor Ventalló tornarà a omplir-se de música independent, nacional i internacional. Hi haurà la participació de 9 formacions de la nostra ciutat. Així, els terrassencs sense sal obriran l'Espai Vapor, que arriba enguany a la seva 4ª edició. Durant la Festa Major, la plaça del Vapor Ventalló tornarà a omplir-se de música independent, nacional i internacional. L'Espai Vapor arriba a la seva 4ª edició amb un cartell de luxe ple de pop, rock i electrònica. Durant 3 dies, del 3 al 5 de juliol, els terrassencs més inquiets, musicalment parlant, podran gaudir de 16 propostes de gran nivell que estan triomfant a l'escena musical del país i de fora. D'aquestes, 9 són formacions de la ciutat. Els terrassencs, sense sal, obriran l'espai el divendres a 3:15. Després de firar durant 4 anys i més d'un centenar de concerts, la formació presentarà a la ciutat el seu tercer disc, Algun lloc al món. En la línia del pop-folk festiu, Sense sal s'ha deixat seduir en aquest nou treball per la música electrònica i els sons llatins. El cartell continuarà amb Hardlock, grup afincat a Terrassa i liderat per Toni Pérez. A 11:45 actuaran The Zephyr Bones, una banda formada per 3 xilens i un català, que ha mostrat el seu pop psicodèlic a festivals com el Primavera Sound. Ja passada la mitjanit es podrà escoltar el trio britànic The Wave Pictures, The Suicide of Western Culture, duo format per un terrassenc i un rubinenc, i els plats del DJ Luis Lenuit, resident durant 7 anys al Razzmatazz. Dissabte a la nit començarà amb la banda d'indie rock terrassenca Jumping the River. Agafaran el relleu els també terrassencs Pantaleó, seguits dels mallorquins Beach Beach. Tancaran la nit Los Punsetes amb el seu 4th disc i els Bully and Bully DJs. Finalment, diumenge serà el torn de Mourn, el grup de les filles de Ramon Rodríguez, líder de The New Raymond. Litus, Nueva Volcano, Les Dents Afilades i Kermit the Frog tancaran la 4ª edició de l'Espai Vapor, organitzada per l'Ajuntament, i Mas de Indirecta i Inòpia Produccions, amb la direcció artística de Bacum Studio. Com no podia ser d'una altra manera, d'aquí a l'inici de la Festa Major seguirem parlant de diferents activitats que marcaran el programa d'enguany. Ho deixem aquí, fins aquí l'informatiu. Gràcies per acompanyar-nos. Poden seguir l'actualitat a través de Canal Terrassa, també per la ràdio municipal i per internet. Fins a la nit. A reveure, bona tarda.